Contes clàssics. En Polset. En una cabana al costat d'un bosc hi vivien un pobre llenyataire i la seva dona. Tot i que s'estimaven molt, se sentien sols perquè no tenien fills. Ai, com en seríem de feliços si tinguéssim un fill, encara que fos tan petit com el meu polze. Amb el temps, el desig de la dona es va complir i va tenir un fill sa i fort. Però la veritat és que no era gaire més gros que el seu polze. Li van dir Polset. I encara que li donessin molt de menjar, el nen no creixia mai. Malgrat la seva mida, en Polset volia viatjar i veure món, però els seus pares no en volien ni sentir a parlar. Era massa petit per deixar-lo sortir de la cabana. Com l'havien de deixar anar a voltar món? Un dia, quan el seu pare es preparava per anar a tallar llenya, en Polset es va oferir per ajudar-lo. El llenyataire no sabia com el podia ajudar, en Polset. Posa'm a l'orella del cavall, pare, i conduiré el carro. El pare així ho va fer i en Polset es va seure i va cridar Arri! tal com feia el seu pare. Dos homes que els van veure van trobar molt estrany que un llenyataire parlés al seu cavall sense moure la boca. Van seguir el carro fins al bosc i quan es va aturar es van quedar de pedra de veure que el llenyataire agafava en Polset de l'orella del cavall. Els dos homes eren lladres i en Polset era justament el que necessitaven perquè els ajudés a robar. El van voler comprar, però el llenyataire s'estimava el seu fill i no el volia pas vendre. Que se m'emportin, pare. Vull anar a veure món. Però el llenyataire no va afluixar. Tot i això, els lladres havien sentit en Polset i mentre el pare tallava arbres, van tornar i li van dir que el seu pare havia canviat d'opinió. Se'n van anar amb en Polset content i assegut a l'ala del barret d'un dels dos homes perquè pogués veure món mentre caminaven. Quan es va fer fosc, els lladres es van estirar a descansar en un terra humit i fred, però en Polset va trobar un cau de ratolins ben calentó. Els lladres van parlar de robar a casa d'un mercader molt ric, sense adonar-se que en Polset sentia tot el que deien. En Polset es va disgustar molt quan va saber que el volien perquè els ajudés a robar. L'endemà, quan els lladres van arribar a la casa del mercader, van dir a en Polset que era casa seva, però que s'havien descuidat la clau. Si podia passar per sota la porta de la cuina i obrir-la, li estarien molt agraïts. En Polset era prou petit per poder passar per sota la porta. Va pujar la pica i va cridar per la finestra. Ei, on és la clau? No cridis o despertaràs algú. Em pensava que era casa vostra. Els crits d'en Polset van despertar el mercader i els lladres van fugir corrents, que era exactament el que ell volia. En Polset tenia ganes de continuar la seva aventura, però quan baixava de la pica va relliscar. Va caure dins la pica i es va escolar pel forat. Veure món és més difícil del que em pensava. Va pensar en Polset mentre queia per una canonada fosca i relliscosa. La canonada acabava en un estany i en Polset va anar de cap al fang. Quan s'aixecava, va arribar una vaca que tenia set. I se'l van passar. L'estómac de la vaca era molt fosc i en Polset estava fins al coll d'un líquid fastigós que bombollejava. Es va començar a preguntar si anar a veure món havia sigut tan bona idea com es pensava. Auxili! Traieu-me d'aquí! Auxili! Un pagès que passava per allà va sentir els crits d'en Polset. Es va pensar que la vaca estava embruixada i va fugir. Cames, ajudeu-me! La vaca es va ficar en un bosc on vivia un llop que tenia una gana voraç. Aviat, l'únic que quedava de la vaca era un munt d'ossos i en Polset al capdamunt. Va decidir que ja havia vist prou món i va demanar al llop que no se'l cruspís. A canvi, ell el portaria a un lloc on podria menjar a cor què vols. Amb en Polset a l'esquena que el guiava, el llop va córrer cap a casa del llenyataire. Es va enfilar per la finestra de la cuina i va menjar fins que va tenir la panxa ben plena. Quan el llop va provar de sortir, es va quedar encallat. Un cop més, era exactament el que en Polset volia. Mare! Pare! Veniu! En sentir els crits d'en Polset, els pares hi van anar i amb un cop de destral el llenyataire va matar el llop. En Polset va respirar alleujat i va estar molt content de tornar a veure els seus pares. Pare, mare, he vist món i he viscut moltes aventures. Però ara tinc molt clar que vull quedar-me a casa tota la vida. I en Polset s'hi va quedar per sempre més.